Aquesta és la temporada 24. L'any que ve serà la 25, si ho faig. Vaig a començar el Júpiter a l'any 90, temporada 90-91, que llavors futbol base, que estava a l'Alevín B, que per cert estava el meu nebot, el Jordi, estava a l'Alevín B. Allà és on vaig començar. I després vaig seguir amb el Júpiter, juvenil nacional, amateur i primer equip, tercera divisió, primera catalana. D'allà, després vaig estar també al Club Esportiu Europa, el primer equip, i després hi he estat a futbol base amb el meu fill, que és Sergi Trullàs, que també és entrenador. Vam estar al Badalona, al Sant Andreu, que allà al Sant Andreu vam jugar a la final del Campionat de Catalunya amb l'Espanyol, que vam perdre, vam ser subcampions de Catalunya, i després amb el Sabadell. Tot això amb el futbol base amb el meu fill, que actualment està a Kuwait entrenant, i l'any passat va estar a l'escola del Barça, d'allà de Kuwait, i aquest any està un equip que es diu Al Juermak, d'allà de Kuwait. Home, fotut, però si és un bé per ell, doncs bé. El Jafia, aquesta és la segona temporada. Quan vam pujar a la primera catalana, el meu nebot em va dir aviam si podia venir, i vaig venir. A l'estar al vestuari amb els jugadors, no sé, un companyerisme, una cosa bé. I el tracte amb els àrbits, doncs, també m'agrada. T'has trobat amb molts àrbits que et saluden, que et coneixen, se'n recorden de tu, i està molt bé. El comportament de l'equip, que no hi hagi raons, que d'això és mirar que els àrbits no s'enfadin pel comportament que tenim, i una mica de quietud, ja, si surts fora ets el responsable de l'entitat, i més o menys és això, que les coses vagin bé, no allò de dir no protestar, no, que l'equip quan vagi al puesto no digui hòstia, a veure qui va aquest, que d'això, que sigui un equip normal, o sigui, no a la violència i totes aquestes coses. Hi ha molta harmonia al vestuari i som collonuts. Tant el cos tècnic com sigui Jordi, com José Manuel, com Ferran, el fisio, tot molt bé. Tant el cos tècnic com el que són els jugadors. A la final del Campionat de Catalunya amb el Sant Andreu, amb l'infantil, que ho havia dit abans, contra l'Espanyol, és d'anècdotes, una que recordo, és que amb el Júpiter de Juvenil Nacional, al camp del Vilobí, ens van expulsar dos jugadors nostres a la mateixa acció, cosa que no he vist mai més al futbol. O sigui, dos jugadors nostres es van discutir, es van començar a dir per què esto, per què no ha sido allí, tal i qual, van anar una mica a majors, i a l'àrbit, vermella i vermella, els dos, que és una de les coses que del mateix equip, diguéssim, dos jugadors del mateix equip amb una acció, no he vist mai més, no, o sigui, no ho havia vist mai ni ho he vist mai més. L'any passat, quan estàvem a Primera Catalana, al camp del Banyoles. Sí, perquè, vull dir, el públic va estar una miqueta bastant d'això i va acabar una miqueta malament, no va ser a majors, però, o sigui, de posar els jugadors que anessin cap al vestuari, molta gent es pensa només que és dur les fitxes, com anteriorment m'has dit, amb l'àrbit i fer l'alineació, això hi són moltes més coses. Tens que estar pendent de tot, tens que saber les targetes que estan acumulades, els jugadors, saber els que no poden jugar, els que en tenen quatre estan apercibits, i són diverses coses, són diverses coses. Una vegada em van expulsar al camp de Granollers, però tampoc no... Hi ha alguna targeta que he tingut groga, que tampoc, vull dir, no és perquè li hagi faltat de respecte mai, vull dir, jo alguna de les coses que he tingut, que crec que he de tenir un delegat, és que amb l'àrbit pots dialogar, que molts et deixen, altres no, però mai faltar ni dir paraulotes ni res, això no. A l'equip meu sempre ha sigut el Júpiter, perquè ja ve de família, d'avi fundador, pare soci, jo soci, vull dir, és a casa meva. Però al Jafia estic molt content, perquè hi ha molt bona gent. A part del meu nebot i el meu fill,
aquests no ho puc dir perquè, clar, són de la família. Diria Antonio Muñoz i Juan Antonio Arenes. No sé, bons entrenadors i, a part, amics. Pues no sé, potser d'aquí, de Llefial, que són, és que són molts, però, o sigui, una bellíssima persona és el porter, l'Uri. Una persona molt, vull dir, amb molt bones paraules sempre a tot. No dic que els altres no ho siguin, no? Però potser destacaria amb ell per la, o sigui, el mode de persona que és, el mode de dir les coses, parlant i tot això. Jo crec que estarem lluitant amb la Guineueta. Estarem els dos, jo crec que o nosaltres o la Guineueta, serem els que serem segons. El Mataró ja es juga a la seva lliga, ja pràcticament ja està a dalt de tot, i el Guineueta i nosaltres serem, jo diria, els que quedarem segons.